que es un orgullo porque yo soy español, yo soy extremeño y me siento orgulloso de ser español. Expliqueu als vostres amics, als vostres familiars. Escolta, hem anat a Can Oriol i eren més de 200 persones fent una fideuà. I això vol dir que a la ciutat bufen temps de canvi. Una Catalunya de tothom per a tothom. Mireu si la posició és favorable, que tenim presos i tenim exiliats. Los presos de la prisión de Extremera llevan chapas de Oriol. Aquí ningú parlava de vianants, aquí ningú parlava del parc de Can Oriol, fins que Esquerra Republicana ho va posar sobre la taula. Mai no havíem arribat tan lluny i mai no havíem estat tants. Perquè vivim en una ciutat que necessita fer un salt endavant.